Fem país per nosaltres a la Sobirana és recuperar, respectar i portar a dia d'avui tota la tradició ratafiaire de licors casolans que tenim a Catalunya. L'experiència del tast de ratafies de la Sobirana Cooperativa consisteix en una tarda de sobretaula descobrint tots els secrets sobre l'origen de la ratafia. També és una ratafia radical. Es nota moltíssim més després la no. Exacte. O sigui, el que es busca és que, primer, que sigui neta, és a dir, que no tingui elements en suspensió, que no tingui res brut i, si pot ser, que brilli. Bueno, ens ho van regalar pel nostre aniversari i ha sigut un encert perquè ha estat molt xulo, molt complet i hem pogut provar totes les ratafies d'aquí de Santa Coloma de Farners. Ens ha encantat només entrar, hem vist l'Ernest, ha estat una persona molt propera, molt maca i tot el tast que hem fet ha sigut sorprenent, a mi m'ha agradat molt. Repetirem. Segur. Repetirem segur.